principi, si podeu ficar els telèfons mòbils en silenci, que si de cas quan estiguem parlant, normalment interrompís la conversació. Després, fer una referència a l'últim partit polític que estigui així presentant, en el que hi hagués alguna intervenció, pues en cert desànim, en pessimismes, etcètera, i per a qualsevol persona que estigui lluitant per València, només falta que els que estiguin allà baix intenten baixar-lo l'ànima. Recordeu-se del refrán, si entre ells està el de divide i venceràs, i entre els valencianistes no deguem dividir-nos mai en la vida. Així a la meva dreta hi ha una persona que a mi s'ha pegat 150.000 vegades perquè no coincidim gens en absolut políticament parlant. Però, sin embargo, som, ho han sigut, perquè han estat uns anys separats, han sigut com a cap i ombra. No, per favor, presente el que només que lluitem per València, i jo que sóc, per exemple, políticament anticomunista, o ara vindrà un comunista i salvarà València de tota Catalunya. Doncs pues, entenem aquí. No? Bien. El nou partit el compon avui en la taula a la meva esquerra està Bolo Vendrell, que és el seu president, que és un poeta, novel·lista, que és nascut en Sueca i és un home prou conegut en el valencianisme. Després, a l'esquerra d'ell està Jaume Hurtado, també és un home com un prou conegut, és enginyer de camins i... és el president de la gestora local de València. I a la meva dreta està Miquel. Miquel és del Juràssico valenciano. No? Miquel és un arduo coneixedor de tot el que siga el valencianisme, un treballador infatigable, un discutidor més infatigable, però tan sols dir que si vos confia en alguna persona, és el Miquel. El Dottel és el Guerrarés, és una miqueta un gos blau, de raro, però és molt valencianista i molt gran coneixedor del valencianisme. Es començarem perquè presenta el partit el seu president, que és Bolo Vendrell, i després recordeu-vos que tenim el sopar i que després podem parlar de més preguntes si se fa llarga la introducció del seu partit polític. Sense més, perquè ells podran parlar més que jo, que es comença Bolo Vendrell, que és el seu president del partit. Com vulguis, Bolo. Gràcies. Bé, doncs, jo en primer lloc, el que vaig a fer és una xica d'introducció històrica de com va sorgir el partit. I aquest partit va sorgir en 1933, he ficat en el vídeo 1933-2013, que hi ha el any parlar un poc de lo que ha sigut també la trajectòria més recent. En el 33 hi havia un grup de gent que estava en Derecha Regional Valenciana i en l'any 30 i se va fer una decisió quan la Derecha Regional Valenciana quan la Derecha Regional Valenciana se va arrancar en la CEDA, en la Centro de Espanyola de Derechas Autónomas. És el PP de l'època. Llavors, la gent nacionalista que es reunien en la agrupació valencianista de dreta, pues, se cabrejaren, s'ajuntaren en elements, se cabrejaren i en el 33 formaren Acció Nacionalista Valenciana. No es diu l'Enciclopèdia Valenciana de la Regió Valenciana, que va desaparèixer en el 36. Com se veu així en... Però segur ara després va continuar. Però per a fer el partit no només tenim gent de Derecha Regional Valenciana, sinó que confluïren personalitats de diverses entitats, entre elles la promotora del que és avui el grup d'acció valencianista, és a dir, el grup d'actuació valencianista, i el seu secretari, que fos Xavier Casas. Este senyor tenia 7 anys i ara va ser triat secretari del partit. Entre ells, Antoni Senet Nicó, que per als dinats és el que té Sueca, o Joan Vila, Josep Vila, Josep Joan Vila, Cavalls.
també hi ha la gent del món universitari, com Miquel Aldeat i Nograu, que tenia una associació que es deia Acció Cultural Valenciana dins de la Universitat de València. Hi havia gent campionatista, com Josep Maria Ballani Hurtado, Enrique Esteve Navarro, Rafael Gallardo Duc, o Vicent Castro de Txer, i també tenim gent de sindicats obrers catòlics, que era el fusilari del 36, que va ser a Josep Esteve de Victòria. Josep Esteve de Victòria va ser una persona molt important perquè creà el diari Pensat i Fet, que avui dia està en parat de Vicent de Mer, com m'havien dit, i va ser fusilari de guerra. Ojalà no l'havien fusilat, perquè no va haver moltes coses a la... Va arribar a fer llibres de poesia, era tipògraf com Pablo Iglesias, i els mateixos rojos pues, s'encarregaven un obrer. Després, també gent d'Escola Valenciana, com Nicolau Primitiu Gómez i Serrano, ja que la seva empresa financia el partit de CIMAT, l'empresa de Nicolau Primitiu, financia el diari, i el pastisser i que era també l'abogat, Josep Bonmeneu, família dels pastissers, i que hem publicitat també en el diari. I era concejal de la Ciutat de València. Aquí va ser concejal per de Dreta Regional Valenciana i després va ser concejal d'Acció Nacionalista Valenciana. Altres personatges destacats són Sanxi Moya, Soriano Hueso, Fausto Hernández Casacuana. La primera junta la compon Antoni Senet Micó i Xavier Cas. I el vicepresident és Soriano Hueso i director del primer diari Acció. Per què substituïs en un moment donat a Senet Micó? Després, Josep Joan Vila i Cabanes substituïs Antoni Senet Micó i seguís Xavier Cas de secretari. Xavier Cas va ser secretari durant tota la vida del partit, inclús en la clandestinitat. Està Soriano Hueso, Sanxi Moya, Ricard Sant Martí, Vicent Nàxer i Miquel Aldeat i Nograu. Miquel Aldeat i Nograu, en aquesta segona junta, té el càrrec de vicepresident i secretari de Cultura. I ja dirigís el diari Acció. El partit s'estructurava en conselleries. Les conselleries, els consellers, eren una espècie de govern en la sombra perquè qualsevol tema que se parlava dins de la conselleria de cada un, ells assessoraven en aquest tema. I se dictaven un poc les normes a seguir en les seves respectives conselleries. Una conselleria, un comitè de premsa que estava dirigit pel conseller de Cultura, es va fer en el 35. Hem de distingir que tenien dos òrgans. Un era el comitè de premsa i un altre era el consell de redacció d'Acció. El comitè de premsa s'encarregava de replegar articles de totes les personalitats que tenien un to intel·lectual en el partit i, podien dir, validar-los, portar-los ideològicament correctes per enviar-los a la premsa normal. Era una espècie de revisor de que tot el que eixia fora eixia coherent amb la ideologia del partit. I després estava format doncs, pel conseller de premsa Soriano Hueso, per el de Cultura Miquel Aldeat i per Francesc Esteve, Joan Esteve de Victòria. Després d'això podem parlar que la seva ideologia és una ideologia nacional-catolicisme. El nacional-catolicisme està inspirat en les encícliques papals, sobretot en Deon XIII, en Rerum Novarum, i en Pio IX i en Pio XI. En Pio XI és el quadraquésimo any. Aquestes encícliques ens donen una idea del pensament del partit a nivell de la qüestió social. Llavors la qüestió social està molt en boga en la República en aquells anys i fan propostes en el partit, en la ideologia del partit, pues, com a major distribució de terres i per aconseguir un major benestar de la gent.
en el primer diari Acció ficava, tres hores de lema, visca la lliça lliure i cristiana. És un lema que ja diu prou a les clares, lo nacionalistes que són i los democristians que el partit tingué moltes relacions en el PNV en aquella època i en el sindicat d'obrers bascos, en el SOP, que les parlanes del diari i alguns grups d'obrers catòlics de l'estranger, sobretot de Bèlgica. En les planes del diari se pot llegir aquestes relacions que tenim. El primer Acció, esta fulla no és el primer Acció perquè no l'he trobat, esta m'agrada perquè parla d'un artículo molt bo que es diu Llengua i Nacionalitat, un artículo boníssim per reproduir-lo un dia, un artículo molt bo. I la primera plana del diari Acció, i no l'he trobat, insistís, perquè no m'ho he ficat, està a la Xemenudeta, en portal, és un artícul de Ballarri, defenguent València i entronissant a la Xemenudeta com a regina de la pàtria valenciana, i és un artícul molt emotiu, molt emotiu. És una crida al poble valencià, se va repartir el dia de la Xemenudeta i se va repartir el diari que de la Xemenudeta, i va ser un diari molt emotiu. Després, entre els fulls destacats, se parla d'ell, Miquel Albertino Grau, secretari de Cultura, director de direcció, i per últim, quan va ser vicepresident i en la clandestinitat mor el president, se converteix en president del partit. Mor la persona. Així podem veure una foto de la gent que es reunia en la clandestinitat. Està frustrat també. Ahí podem veure, la majoria són prou joves, excepte Bord i Sant Simó és el que està agarrant el cap, que és més major, els més són dos més joves de l'edat de Pasc i d'Andrés. En els anys 50 és quan es donen compte de que han de continuar i creen l'editorial Torre, perquè pensen que fa falta continuar també la llengua, no només en les reunions clandestines de política. Perquè la política no podien fer actes en el carrer, perquè estava totalment prohibit. Mostrarem en el present que tenim moltes persones que ens apoyaven moralment, que dic que tiràvem avant, que fèiem un partit, i el 2005 quatre persones ens reunirem i fèiem el partit. Jo, Josep Vicent Vinyols Navarro de Sueca, nebot del director del diari local de Sueca, també de la Lliga Valenciana, Joan González de Rafalcofer, o de Gandia, perquè a vostès diuen aquí, a vostès, ara està fent aquest de tot, en el qual de la dona estava a l'última de la seva casa, i un xic de Vallporta, Ramon Sant Esteve, un xic d'estiu de l'última. La primera executiva, ens reunirem en Alfafar, que allí teníem un regidor d'una valencià que se passava a posar una acció nacionalista valenciana i ens va construir un local on fèiem la primera assemblea. Doncs estava jo, Joan González de vicepresident, Josep Vicent Martí de Marí de Barraquetes de secretari, Miquel Rodrigo de Manises de vicesecretari, el tesorer Paco Noguera del Cabanyal, el vicetesorer Salvador de Pira, meu pare, Ricard Pla, Josep Vicent Vinyoles, que era president local de Sueca, un dia encara és el president local de Sueca, Paco Baixauri, secretari d'Acció Electoral i president de FAFAR, Ramon Sant Esteve i Axel Pira, com a president de Junts, dels joves. Així podem veure, que per aquí no ho veig molt bé, així podem veure les diferents secretaries. Això avui dia, en fi, que ja és una proposta perquè en la pròxima assemblea encara es té que votar. Això ho ha votat el Consell Executiu Nacional, ho va aprovar, però fa falta que l'assemblea ho ratifiqui. El més curiós és la secretaria BIC, que és una secretaria que ha volgut que siga la que organitza els sopars dels supracomarcals, de les tres supergrans comarques que tenim,
que és de vertebració i implantació territorial. La típica secretaria d'implantació, a banda d'això, és de vertebració per vertebrar el partit. Perquè ens trobàvem que, perquè quan jo estava en Unió Valenciana, per exemple, jo estava sent secretari de Joventut Unió Valenciana, ens trobàvem que estava desvertebrat, de les, no hi ha una bona corretja de transmissió d'idees des de la base fins a dalt de la cultura. I aquest secretari de vertebració té la missió de ser una corretja de transmissió de tots els pensaments que se duen a cap. El sopar, fem un gran sopar supracomarcal, que reunim totes les comarques d'aquests tres supracomarcals, que diu així, i volem que aquests sopars, com un dia tots els de la ciutat de València, que vingueu de la ciutat de València, i aquí els de altres pobles, que siguin una corretja de transmissió. Per nosaltres depèn del poble coses per nosaltres millorar. Perquè si nosaltres no sabem la realitat social, el que demanda, és difícil canviar la societat, canviar el que està mal. Aquestes tres comarques, una està la Serra de Alfafar, la altra Sueca i l'altra la tenia en València, ens reuníem en Pinedo, com ho deixàvem cada dia en Pinedo, i fèiem un sopar allí de Nadal i en Pinedo molt bé, i estàvem doncs, a 25 persones per així, un sopar molt entrenable. I després tenim una implantació, com ja he dit, hi ha moltes locals, tenim una implantació en Sueca, Alfafar, València, Paiporta, Manises, Carcaixent, Marín de Barraquetes, Vila Real i Gandia. Més o menys es queda un punt de gràcia. I ara... Jo vull que parli amb vostè, perquè és una persona de cap, històrica, i que expliqui la postura del partit en quant a llengua i cultura valenciana. Que me pareix que és una persona millor per explicar-ho. Pues el gener, que parli millor real. Bona nit, companys de lluita. Avui estem així per a participar-vos d'un nou projecte valencianista. Un projecte il·lusionant. Un projecte per a aportar solucions. Un projecte per a donar veu i representació al poble valencià. Un projecte polític que ens permeta defendre la nostra essència, les nostres llibertats, les nostres tradicions, la nostra economia, en definitiva, els nostres interessos. Aquest projecte es diu Acció Nacionalista Valenciana. Tots sabem que ha sigut en les entitats culturals on s'ha mantès viva la flama del valencianisme i s'ha fet a més de les publicacions, els cursers de llengua valenciana i cursers de tantes altres matèries que formen part del nostre variat i extens patrimoni cultural. També s'ha fet a més de conferències, així com aportant presència en fires i actes divulgatius. Accions totes encaminades a difondre i donar a conèixer la cultura valenciana per una banda i per una altra, i moltes vegades sense que ens donàvem compte d'estar a través d'ells, donant a conèixer al poble d'Orbit de València que els valencianistes existim. Fem veure que hi ha una alternativa a les mentiroles oficials, donant la possibilitat, portada fins ara pels estaments oficials, d'estar i sentir-se orgullosos de ser valencians. Gran, llarga i interrompuda ha sigut la llavor de les entitats culturals, com és el cas del RAP. Des de les primeres passes de la democràcia, va ser això, la pressió de les entitats culturals en el carrer aconseguia algunes de les reivindicacions del poble valencià, com va ser el restituir l'ús de la nostra ensenya nacional, la senyera, tal com l'heretaren dels nostres antepassats des de que ens donaren el privilegi de mostrar la corona real desplegat junt a l'asta, ressaltat en un fondo blau. Això, junt a l'himne, i algunes parauletes que hem recuperat com servici en compte de servei, eixida en compte de sortida, xiquet en compte de nou i poc més, és tot el que hem aconseguit. Pronte vam veure que la pressió en el carrer va resultar insuficient. Les decisions les prenien els polítics i un moviment atomitzat, incapaç de juntar les seues forces i de parlar en veu única, no és rellevant. Els polítics ens ignoraren.
ans que les nostres atengueren les reivindicacions dels vells expansionistes organitzats i disciplinats que reclamaven lo nostre com a propi i nos varen convertir en moneda de canvi. Cadascun dels passos donats per les administracions, tant central com autonòmica, han estat encaminats cap a la dissolució de la nostra consciència nacional col·lectiva. Nos neguen com a poble, perquè un poble sense consciència és fàcil de doblegar i de governar. No contents en negar-nos el nom, la llengua i el nostre ser, per impedir el nostre ressorgir, nos estan desarborant econòmicament. Han desmantellat les nostres fibres, han desmantellat les nostres indústries, han aforat els nostres comerços, nos neguen l'aigua per als nostres llauradors, ho estan malbaratant tot. Per a dir prou i parar tot este destarifo, només nos queda una eixida: obtindre presència política a les institucions, alçar la nostra veu i posar en el seu lloc a d'aquells que campen lliurement per la nostra casa portant tot allò que els és de profit. Uns altres han intentat este camí i no han arribat a aconseguir l'objectiu. Tots tenim en la ment el fracàs d'Unió Valenciana. I és bo que ho tinguem present. S'ha de dependre dels nostres errors. La nostra és una oferta política diferent, clara i il·lusionadora. Diferent perquè nos creguem el nostre missatge. No ens avergonyim ni de ser valencians ni de ser valencianistes. Això no fa diferents a tots aquells que opten per sucursalismes, tant si és de Madrid com si és de Barcelona. No fa diferents d'aquells que es diuen valencianistes i amaguen la seva condició perquè diuen que això no ven políticament. Però a nosaltres no és una qüestió de vendre, sinó de ser, i nosaltres som. No fa diferents el creure en allò que depenem, i ho manifestem en cadascuna de les nostres accions. No tenim prou en dir que depenem les normes del Puig. Ho fem activament, usant-les, aplicant-les, difonent-les. Perdó. I no tenim prou en això, sinó que a més denunciem els atacs que patís la nostra normativa, no ja de fora, sinó des de dins. Denunciem públicament a l'Horrat Penat i a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, entitats al servici del Partit Popular. No ens oblidem, partit que ha legalitzat el català en València. Els denunciem pel seu servilisme i actitud contraris a tot el moviment valencianista. Els denunciem per compondre els valencians de bona voluntat, per donar un espai al darrere de les altres camí cap a la unificació de les normatives valenciana i catalana. Cap de valencià entrellat pot continuar, a dia d'avui, tenint com a referent a aquestes entitats, ni en lo cultural ni en lo lingüístic. És l'hora de tenir una punyada a la taula i dir prou. Nosaltres, des d'Acció Nacionalista Valenciana, proposem reconèixer a la secció de llengua de l'Institut d'Estudis Valencians com a l'únic referent lingüístic vàlid per als valencianistes. Des d'aquesta secció treballen els filòlegs i lingüistes que van ser desplaçats de la RAC per a aquesta poguera acostar-se lingüísticament a les normes de la UBL. Fruit d'aquest acostament va ser la rebutjable variació ortogràfica plasmar en la nova accentuació que aplica la RAC, a més d'unes altres variacions lèxiques amagades que van introduint paulatinament en el diccionari general. Al mateix temps, la nova accentuació va ser tarjeta d'entrada per a aquells que en representació, entre cometes, dels valencianistes entraren a la UBL. Volem i demanem del món cultural una postura clara i forta de distanciament en aquells que han pres camins que els ajunten del moviment valencianista. Si han decidit abandonar la lluita valencianista per mig de la tercera via, que no ens arrastrem en ells, mantingant-nos fidels com sempre ho hem fet. Demanem el recolzament unànime dels valencianistes a les normes del Puig consensuals, la qual cosa implica, a més d'afirmar que se seguissin, fer-ho. Rebutgem, per tant, contundentment les normes accentuistes que propugnen des de la RAC, perquè representen l'identitat del trencament i la divisió dels valencianistes, i un pas cap a la dissolució del valencià dins del català. Des d'Acció Nacionalista Valenciana volem donar solucions. El tema cultural, identitari i lingüístic és irrenunciable i innegociable. Però no centrem únicament la nostra actuació en aquests temes, sinó que, a més, prestem especial atenció als problemes dels ciutadans, en tots els àmbits. Nos posicionem com el que toca, servidors públics que busquen solucions per als ciutadans, i ho fem en clau valenciana, buscant la manera de resoldre les qüestions, aconseguint fomentar i donar fortalesa a la nostra consciència del poble. Per què Acció Nacionalista Valenciana i no una de les altres opcions que se presenten supostament valencianistes? Pues per això, precisament, perquè algunes agrupacions són únicament això, supostament valencianistes. Agrupacions que es neguen a dependre les normes del Puig
o que opten per unes altres normatives. Seran tot el que vulguin, però quan s'autonomenen valencianistes no es poden donar més crèdit que quan fa el PSPB o el PP o Compromís. De valencianistes res. Un exemple d'això seria el que ha eixit de convenció valencianista, el Partit Poble Democràtic, partit des del qual s'han negat a veure esnugats a les normes del Puig, impedint que figurara referència alguna cap a les normes en els seus estatuts. Això sí, han actuat en coherència en l'actitud mantinguda en convenció valencianista, on s'impedir que se donara recolzament a dites normes. Hi ha unes altres agrupacions, però no he vist en elles la coherència suficient de dir que recolzen una normativa i en acabant seguir-la en els seus escrits. És per tot això, i per la determinació que ha demostrat Acció Nacionalista Valenciana en defendre l'identitat valenciana, que ha decidit formar part d'aquest partit polític i lluitar des de dins per aconseguir fer de València un poble del que se sentim orgullós. Compte en vosaltres per a dur a terme tal tarea. Gràcies. Bé, entre la fonètica tan bonica que té el president i el discurs de Miquel Real, que no m'esperava manco d'ell, en un punt ja coincidim i és el 100% el que du a terme el grup d'Acció Valencianista. Així que per a finalitzar, vull que m'ho diu l'altre component, si va per la mateixa marxa. La economia, bueno. Jo dic a demanar a ajuda, perquè jo sé molta gent que treballa molt en el valencianisme i que té molta experiència més que jo. I me pareix que vol ha parlat molt bé, ha dit, ha contat d'una manera molt romàntica l'història del partit polític. Jo penso que vol serà mal des d'aquest partit quan es començar a llegir en les seves històries què és el que feia aquest partit. I Miquel Real ha fet una presentació i ha dit pràcticament pense que tot el que pensa el grup nacionalista en qüestió de llengua i cultura, creieu. Hasta així, me pareix que tot el món estaria en vosaltres apuntant-se ja a quin és el partit. Jo veig ja a Nelo Font ja, que està ja per apuntar-se, però jo ja, no? Ja està en el boli per fer-se del partit. Pues mira, jo és aixina perquè Bolo és una persona que s'ha comprat màquines i té una impremta a casa i està mantenint viva la flama del valencianisme i té una editorial i està fent més o menys cada any 8 llibres en nombres del Puig. No molta gent que jo veig així que està col·laborant amb nosaltres a nivell cultural i este partit polític el bo que té és que efectivament com diu Nelo el que diu és Nelo perquè ho ha demostrat Bolo editant sempre en llengua valenciana gastant-se diners en fer llibres convidant autors perquè publiquen o sigui dona molt la llana, a mi no m'ha deixat llibre però jo està sempre per gravar perquè acabi. Entonces, el que diu Miquel és que es veu per el que fem, i per el que fa Oro, i per el que fa Miquel, i per més gent que està així en l'auditori, que està amb nosaltres i que col·labora igual. I en el valencianisme tenim perills, tenim algun perill, per exemple, tenim un perill de pensar que el valencianisme està mort i que el valencianisme no ve, i n'hi ha un perill que és cremar-se, llevar-se a casa i deixar-hi lluitar. És un perill que tenim. Pensar que, bueno, com ets casat últimament, doncs que no veig la pena que mos hem d'anar a casa. És un error. El segon perill és pensar que el valencianisme és únicament llengua i cultura i que no hem de fer una altra cosa més que parlar de llengua, no és el pusta. És un altre error. O sigui, hem de ser coherents i ser valencianistes i dir-ho. Però no ha de ser l'únic del que hem de parlar de més coses. I fer-ho en valencià i només del Puig. I tindre la coherència i no amagar-ho i dir-ho. I el tercer error, el tercer perill és no anar-se a casa però fer partits polítics tipus Hacendado, marca blanca, que no diguem que som valencianistes. I amagar la nostra condició de valencianistes pensant que hi ha aixina
gente un rollo light, pues ahí sin la chena, a lo mejor si equivoquemos votan. O sea, nosotros entendimos lo que son, y son valencianas. Y defendiendo la nueva valenciana y tomamos el pulso. Entonces, desde este punto de vista, hem de fer tot el que se fa, s'ha de fer des d'aquest prisma i esta òptica. Entonces, hem de tindre clar que el nostre marc territorial és el Regne de València, València, i lluitar per la nostra economia, per la nostra política, per el ambient i més coses, però sempre tenint en compte què és el que som i què és el que volem ser. Com ha dit molt bé Miquel, és que volem ser i som. No ens hem d'amagar. Entonces, quan parlem d'economia, d'infraestructures, d'agricultura, de finances, de lo que siga, sempre hem de tenir en compte quines són els interessos de València. El problema que hi ha és que ara tenim, me parece que 99 diputats, els seus valencianes, que no fan el que el poble valencià necessita. Estan fent el que necessita pues, Iberdrola, o Madrid, o Barcelona. Entonces, estan fent coses que no ens aprofiten a nosaltres. Estem pagant a molta gent que no treballa per nosaltres. I es nota. Es nota que València cada any és més pobre. València ha tingut una indústria puntera. València, la indústria del moble ha sigut puntera en Espanya. La indústria del moble és el 15% de tota la indústria del moble d'Espanya. La ceràmica és el 90%. El que hi ha a Castelló, en Onda, Villarreal, Alcora, és el 90% de tota la ceràmica que es produeix en Espanya. Igual que Manises i Corre Pobre. El calçat que tenim en València és la meitat de tot el calçat que es fa en Espanya. I així me podria parlar del marbre, del textil, de la química, que és una indústria molt potent. I és una indústria quasi sempre familiar, xicoteta, mitjana, i és indústria que és nostra. València tenia, perquè s'està perdent molt, el 10% de la indústria d'Espanya. I és la segona autonomia que més exporta al món. Tenim un pes econòmic molt important en Espanya. Lo mateix l'agricultura. L'agricultura igual. El mateix d'agricultura és el turisme. El turisme valencià és un turisme molt important perquè tenim unes condicions geogràfiques i climàtiques que no té ningú. Benidorm no existeix Benidorm en el món, està, a sol està, Benidorm sol està en València. I encara que som l'autonomia del 10%, com diuen, que som el 10% del PIB d'Espanya, tenim una indústria fantàstica, tenim una agricultura magnífica també, la renta per capita dels valencians és el 50% de la renta per capita dels navarros o dels bascos, o dels madrilenys. Som una regió pobra. Pensem que som rics, i hauríem de ser rics, però no som rics, som pobres. Estem per baix de la mitja espanyola en quant a renta per capita. Les autonomies més pobres són Andalusia i Extremadura. I després està Castilla-Mancha i Mossàpies. I encara que som dels més pobres, som dels que més aportem a Espanya. Estem pagant impost a Madrid i no estem recibint el que necessitem. Des de sempre, València ha sigut una regió que ens han deixat a banda decisions econòmiques en Espanya. I hi ha un cas molt curiós, és que el País Basc paga, o sigui, no paga a Espanya i rep encara més. O sigui, és una regió la més rica i la que més és. I nosaltres estem per la mitja i estem rebent menys. Nosaltres tenim una postura molt clara. Nosaltres volem solidaritat. Volem ajudar els pobres. Si hi ha un terremoto en Lorca, doncs clar que hem d'estar en ells per ajudar-los, no? Però si nosaltres som més pobres, perquè any rere any estem pagant més al consum d'Espanya. Nosaltres volem que se reconega que som importants en Espanya. I volem tindre el que té Navarra, el Regne de Navarra. El Regne de Navarra, tot el que paga se'l queda en ells. Tenen un consell fiscal, un conveni econòmic,
de que ningú paga i tot el que aporte és a ells. Després paguen per quatre coses, per mantenir l'estat espanyol i ja està. I precisament les autonomies que són més riques són les que tenen consell fiscal, que són Navarra, el País Basc i Madrid, que no té consell fiscal però sí que ha repartit les coses. Entre ells, que parte. Entonces, tiene un problema de finançament, molt important. I pareix que la culpa sigui nostra, perquè a més els mitjans de comunicació se dediquen a dir lo rei que són, la corrupció que n'hi ha molta, efectivament, però no més que en Andalusia. Parlen de canviar això, com si així fos Sodoma i Gomorra, però és igual que pugui ser en Salou, que en Salou sí que és Sodoma i Gomorra, en Gandia no. Entonces, ens estan tot el dia utilitzant perquè siguin sempre en l'origen. L'aeroport de Castelló és un aeroport que no té avió, però per què? Perquè no, perquè la vista de la distància no s'afecta. S'han equivocat, no tenen diners per acabar-la, i bueno, però passa el mateix en Ciutat Real, en Lérida, en León, o sea, són coses que han passat en tota Espanya. Però ens utilitzen a nosaltres per ser els que ens peguen i així anar a mar i no deixar. Bé, entonces, nosaltres volem ser solidaris en Espanya. Volem aportar, com ja he dit, a que siguin més pobres que nosaltres. Però volem que ens respecten. I per què volem un consell fiscal? Pues volem consell fiscal per ser més moderns, per tenir millors infraestructures, per modernitzar el camp, per tenir unes universitats de qualitat, però de qualitat de veres. I la universitat ha de ser universal. I no pot ser una universitat dogmàtica catalanista. La universitat ha de ser una universitat on tu vagis i t'ensenya. I els professors que tenen dins puguen viatjar per tot el món a dependre i a ensenyar. Lo nostre i a dependre les coses. I lo mateix és estudiar. La Universitat de València és una màquina de fer catalanista. I no pot ser. I els instituts és el mateix, o sigui, passa el mateix en les escoles i els instituts. Volem tindre més diners, però també volem tindre millor qualitat sanitària, millor qualitat universitària i una millor llibertat. I a més volem que ens facin els impostos, o sigui, ens estan fent gent d'impostos. I el que està passant de la llum en València, bueno, no sé en València, en tota Espanya, s'està carregant, a banda de que les famílies estan patint molt perquè està pujant el rebut de la llum, s'està encarregant l'indústria. Si jo tinc diners i he de muntar una indústria, la munte en Xina. Per què la munte en València? O en Espanya? Pues, la munte, o sigui, és barat fer les coses. I el que està fent el govern, pujant cada any, 10, 15, el que siga, el preu de la llum, s'està cargant l'indústria. Ens agradaria que hi hagués un partit valencianista, fort, cohesionat, que definís el nostre. Jo estic llegint ara en davant de les províncies, pràcticament estan dient que hi ha diputats... que hi ha diputats en Madrid o senadors que no estan dient res, no estan parlant en el Parlament. O sea, no estem treballant res per nosaltres. Necessitem tindre partits polítics que siguin valencians i que defenguin la nostra. I és de veres que en Espanya hi ha problemes de com està la democràcia i està mal. Però el que està passant en València és pitjor, perquè nosaltres tenim una barrera que s'haurà de 5% que impedís que els partits polítics puguen col·laborar en la vida pública. Per exemple, en Catalunya no hi ha 3%, no hi ha 5%, perdó. En Catalunya, Ciutadans, catalans, el partit de la Ribera, ha pogut entrar en el Parlament català perquè no tenen la barrera de 5%. Si haguem tingut la barrera de 5%, no estarien, no existirien. És el que està passant de València. A València tenim una barrera de 5% que és molt perillosa per a la democràcia. A més, tenim llistes tancades, com tot Espanya, que també és molt perillós perquè no coneguem a la gent que votem. No sabem qui és aquí estem votant. Se donen les circumstàncies que si hi ha un tio del PP
en el País Vasco, sobre todo, que el pillan borracho en el coche, ahí no puede presentar y lo presenten en Valencia. Porque así, como no nos enteran de res, nos se fiquen a nosotros. Entonces, volem realmente, dices a Albertes, que lleven la barrera sin ser y volem primarias en los partidos políticos. Volem que realmente la gente pueda votar a seus políticos. Como se fa en otros países que son o tienen una democracia más importante o más antigua o saben lo que es la democracia. Y como he dicho, no pueden a soles hablar de diners o a soles hablar de lengua. Tienen que hablar de lengua, tienen que hablar de identidad, tienen que saber identificar a la comunidad. Son reyes de la mesa, son valencia. O de comunidad, no la ves. O sea, comunidad, o sea, nos llevan un rey de Valencia. Para parcelas catalanistas que diuen Valles Valencià, mos quedaran en comunitat valenciana, ara diuen comunitat de Seques, i els catalans continuen dient País Valencià, no? Jo no sé què guanya res, què guanya, no guanya res. Ells diuen que no diuen Regne de València. Però, a més, hem de pensar també en el mig ambient, perquè el mig ambient és el que dicem a la llengua, la identitat, i el mig ambient és el que dicem a les generacions futures. Nosaltres hem de deixar una València que siga possible viure en ella. Hem de reforestar molt de territori. Hem de tindre un amor per la terra i hem de tindre consciència de que l'energia, si la produïm nosaltres, és millor que la produïsca una empresa o dos que tenen un monopoli energètic. És positiu que cada que els valencians puguin tindre accés a les energies renovables com la fotovoltaica o la eòlica. És important que ho hem de dir també nosaltres. Hem de dir també que defendem el mig ambient. Això no sé que la valenciana... Sí, bueno, estem també defendent, estem fent propostes més ecologistes o per fomentar el mig ambient, per exemple, estem demanant carril bici en els pobles i ciutats de València on se pot fer carril bici, no? Per exemple, a València, a Llandia, hauríem de tindre les ciutats que són més estudiantils, Alacant, Castelló, Llandia, València, que tinguin realment una xarxa de carril bici per a que la gent pugui disfrutar més de la vida, no? Entonces, més o menys és el que estem intentant transmetre. No volem tenir un partit que sigui molt farragós, coses molt complicades, volem ser molt clars, volem utilitzar les obres de les obres, volem utilitzar internet i el Facebook i Twitter i aquestes coses que són molt útils per a difondre el missatge. I volem arribar a tots els valencians. Nosaltres pensem que el valencianisme és el sentiment majoritari real dels valencians. I com que el valencianisme és el que realment tots pensem, estan tot el dia patatant, machacant-nos. I machaquen la València Club de Futbol perquè és un símbol més nostre. Sempre ens machaquen en el deport, en la corrupció, estan sempre machacant-nos. Volem arribar a tota la gent que està decepcionada de la política i està decepcionada de que els polítics valencians sempre facin el que mana Madrid o Barcelona. I n'hi ha votants del PP que estan farts, n'hi ha votants socialistes que estan més farts encara, perquè el PP, el PSOE, ha fet molt de mal en València, i també n'hi ha votants que han votat a partits catalanistes que no saben que són catalanistes. Hem d'arribar a tot l'espectre polític valencià perquè n'hi ha molta gent que està enganyant. I per il·lusionar-nos i per veure què se pot fer i que és possible tindre un partit polític important de València, hem fet simulacions en la llei d'Hort, hem mirat què s'ha de traure en 2011 els partits polítics i hem pensat, per pensar, és a dir, a millor me diuen que no i se pot canviar la simulació, però jo penso que el PP va perdre, no va perdre molt, però va perdre un 10%, que és molt poquet. Hi ha gent que pensa que perdrà més. Jo soc pessimista i penso que molta gent encara es votarà. Llavors, pensem que el PP perdrà un 10%. Després, pensem que el PSOE
que ja està molt mal, quedarà un 8%, perquè quedar més de 90% ja és molt difícil. I pensem que UPyD i el Movimiento Ciudadano, este partit que ha fet en Barcelona, i que tenen un cantant un poquet estrany de representants, van a pujar en torno a un 7%. I el que ens dona, ja estem acostumats, però ens dona molta por, és que Compromís i Esquerra Unida van a pujar el que perd el PSOE. Entonces, frente a esa misma simulación y aplicando la J-Down, que no nos agrada, pero es la que ha de existir, pues que estén fent pobre a pobre, cuando tenían chef y estructura, estén mirando lo que ya había en 2011, apliqué estos presentaches a los Vox Futurs en 2015 y miremos ahora qué es lo que nos haría falta para tener uno, dos, tres J-Downs. Por ejemplo, en Paiporta, en 500 vots pot entrar un regidor. Si mirem l'història del valencianisme polític, és possible treure 500 vots en Vall d'Horta. El mateix en Manises. En Manises, si treus 1.000 vots, Pep Estrell pot ser regidor. I el mateix la família també pot ser regidor en Vall d'Horta si treballa un poquet. Igual tu ja. Entonces, jo estava parlant avui en Bolo del cas de València Ciutat. València Ciutat, Rita està molt forta, però també pedra. I la Lliga, si no la conegueu vosaltres, el que fa és que es comença a dividir els vots que tu has tingut per dos, per tres, per quatre, i es comença a fer un tanteig, es comença a repartir els concitats o els diputats, dividint el número de... Ho estic explicant normal, però és una simulació de... Entonces, jo he convençut molt a Bono que traguem 25.000 vots en València Ciutat, podem traure dos regidors i podem tindre la clau en el govern de la ciutat. Però jo veig molt optimista. No, és molt pessimista, és molt pessimista. Lo difícil és traure 25.000 vots. És el difícil. Veig molt optimista. Però traguem 25.000 vots pensant que el PP va perdre un 2%, és possible tindre la clau d'Ajuntament de València. I si tinguem la clau d'Ajuntament de València, el valencianisme desperta per a sempre. La gent s'anima, la gent torna i fem un moviment valencià important i fort. I jo per així, en el públic, veig un candidat estupendo per a Guat i un altre estupendo per a València Ciutat. També va malíssim, però n'hi ha un tio així que ha mostrat en el públic que podria ser el número 1 en la ciutat i també 25.000 sense problema. Bé, no ve més, jo no ve. Però és que, què vídeos tenim? Doncs tenim poc, no tenim molts diners, però tenim moltes ganes. Hem fet algunes globades, hem fet cartells publicitaris en estiu, ningú s'ho esperava, Bolo tampoc s'ho esperava, però hem fet el gamberro, hem ficat allà cartells, la gent se va quedar sorpresa, i estan parlant de nosaltres en els mitjans de comunicació, de moment no estan parlant mal. I estem fent també campanyes en internet i botiga a botiga per a defendre tot València. Ara hem començat una campanya per a defendre el Tipo de Comerç Valencià, que hem de ser sotavetes i estem repartint-les pels pobres una campanya positiva per a Comerç Valencià i Israel quatre cinc idees perquè la gent vega que som valencianistes, que no ens amarem a dir-ho, que som que són valencianistes, que tenen la llengua valenciana, en noms del Puig, la gent ha de quedar-se en això, en noms del Puig, ha de saber-ho, però a més tenim més coses que també és possible, com és els diners o la democràcia i el mig ambient i tot el més. Espero que ens ajudeu i
que, bueno, si tengo alguna pregunta que no sea muy difícil, pues que se pasa. Y si es muy difícil, pues de manera como el público, como de la realidad. ¿Quién es el número uno? El número uno. Bueno, yo no he hecho el presidente del partido. Moviño. Pero el número uno, que era el número uno al ayuntamiento, el número uno a la Generalitat, que no está claro. Crec que nosaltres teníem, volíem implantar una filosofia que la tenia des del PNV, que la trencat fa poc, que volíem que els presidents del partit no foren presidents, no es presentaven a president de la Generalitat, per a que si fracassava i no tira el resultat este president, i ahir ens hi ha una crisi dins del partit, i el PNV ho aconseguia això ficant el senyor Arsallus, que sempre estava el senyor Arsallus de president, que ficava altres lletracaris. De moment, encara no està clar si aquesta línia, que us acaba de comentar, que és una idea nova que planteja ja fa temps al Consell Nacional, se'n durà cap, d'així poc tindrem una assemblea, i algunes d'aquestes qüestions es tractaran en aquesta assemblea. Per tant, no te puc dir ara qui és el número 1. De moment sóc jo el número 1 perquè sóc el president del partit, el president i fundador del partit. Però si me presentaré jo, no ho sé. Ara, avui per avui, el que sí que millor és pel partit. Perquè que pense que l'estabilitat i que un partit no caiga per mals resultats electorals és més important de si vas tu o vaig jo, de número 1, perquè així tots són vàlids i pot anar a qualsevol de número 1. Jo tenia de contestar, de moment el número 1 sóc jo, però no sé si seré jo el número 1 a la Generalitat. Però el número 1 a València està per ahí, eh? Està per ahí, el número 1 a València està per ahí. Després ho diran el sopar, qui és el número 1. Ja sé que era broma el que deia en Nelo, quan estava dient que si era veritat el que diuen, però sí que te puc garantir una cosa, que estigui en Miquel Real, segur que el que diuen és de veritat. Perquè si no, en lo pesat que si discutint, moriries. Jo crec que parlem del nom de l'organització, així teniu les portes obertes per a lo que cuidau, el mateix que a qualsevol que sigui valencianista, per suport desitjant-vos tots els triomfs i el que millor que pugueu treure per a València. Anem a... Si no teniu alguna pregunta que fer-vos, doncs abans. Si vols preguntar... Sí, sí, clar. Si no, si, si no és molt difícil, se pot preguntar. Home, que suposo. Però... No sé, almenys sí. Pregunta. Sense... Jo no sé si ara... En l'Espanya de les autonomies anem a passar a l'Espanya de les nacions. Jo crec que la globalització ens fa més que tenim més a unir i a desfer. Però bueno, sí que he de dir-vos que m'agrada el nom que heu posat al partit. És una senzilla raó. Perquè en un moment, a part de que he vist que un dels que formàvem part d'aquest partit en l'antiguitat, com era Xavier Cas, que segon quan tingué la autonomia, pues, no va fundar o ni va refundar aquest partit en un nom que el partit al que pertenecia a la nacionalista valenciana. Sin embargo, pues, ha sigut el Ayatola del valencianisme en Unió Valenciana. I una fracàs que cau reconegut el fet que Unió Valenciana fos un fracàs. Entre altres coses, fos un fracàs per altres coses, a no entendre, per la posició que va prendre també en la qüestió de la defensa de la llengua. Què és el que ha de fer de la llengua? O molt poc. Jo estic molt d'acord en el que ha dit, vendré, portado, no estic
d'acord amb el que ha dit Miquel Real en algunes de les coses. I respondre-les perquè si no, doncs clar, no seria jo. Però pot ser intermediable, si te dic, oh, si comença a variar en claro, si pot ser un desastre. Si es comença a variar en claro, pues comença a ser para mí. Sí, però... Carbonell, un moment. Per supost que pots discrepar. I això és fonamental. Però, aquesta discrepància que vas a tindre, possiblement la majoria dels que estan assistentats no siguin del teu punt de vore. Per tant, com el temps se mos tira damunt, te recomano... No, a banda de discrepar, lo que vull dir-te és si tens alguna pregunta més concreta i discrepar, després, si mos sobra una miqueta de temps, discrepem més en el teu raonament. Bueno, jo vull dir-te, m'ha agradat, estic quasi tot d'acord de lo que han dit del rei i Gustavo, i el desacord en ixe, com diria, ixe no voler baixar-se del burro de que vosaltres accepteu per damunt de tot del nom de tot. I que això és innegociable. Per supost. No ho és. Pues, ara, jo tinc que dir-te, o vull sense que ho prengues com a una cosa, que això que et decía, que ningú fa el mal voluntàriament. Que si el bé se deu al coneixement, el mal se deu a l'ignorància. Realment, tu aquí, has reconegut el fracàs del no valenciano. Ho has dit tu i ho has dit també vosaltres. Perquè a l'hora que decisiva en lloc d'agarrar la conselleria de Cultura, agarrar la d'Agricultura. No, però sin embargo, observe que tu eres partidari del no satirisme. Jo, que vas més un punt. Sí, d'acord. Tu eres partidari del no satirisme, que has utilitzat nosaltres. Sin embargo, tant Boro com Hurtado han dit nosaltres, que és la llengua que han a l'ebre dels nostres pares. Això és molt important. La llengua és un dels pilars fonamentals per al nacionalisme. I la distinció... Estan acceptats totes les formes. Com? Estan acceptats totes les formes. No, de fet, nosaltres no. En l'última versió... No, és que és correcte. De totes maneres, això són variants lingüístiques que no... Però és que, si ens fiquem a parlar en això, t'hi puc dir ràpidament. Li contesto això un moment. Jo tinc amics de Sollana, i en Sollana no diuen mosatros. Diuen moatros. Moatros. I moratros. I després tinc amics en Benicarló i diuen natros. Si jo no això estic d'acord, per això té refet la màxima de Sócrates, que ningú mal va voluntàriament, sinó que el que fa el mal és de gustar la ignorància per la senzilla raó. Perquè les normes del curs no diuen res respecte al lèxic. Les normes del curs són úniques i exclusivament ortogràfiques. Estem d'acord. Però, desgraciadament, els creadors de les normes del curs en baix el qualificatiu de la normalització pretenen canviar-nos el lèxic que el poble fa. Això no és així. El que han fet és crear un estàndard. Han establit un estàndard. Però qui fa aquest estàndard? Pues el... En aquí, entonces, la secció... De la llengua que t'han dit. No, jo no veig el problema. Fa un estàndard. Perquè totes les llengües ho tenen. Ah, però no. Com que no? Que sí, perquè ja tenen estàndard. Estàndard, perdona. Sí, sí que tenien. Espera. Sí, les normes de Perpinyà, vostè igual no les coneix. Les normes de Perpinyà, han aparegut llibres ara de 1530 i ja tenien les normes, es diuen les normes de Perpinyà, de 1530. Totes les nostres clàssics ja usaven aquestes normes. Sí. No, un professor... Mil quatre cents noranta. I si de què? Per favor. Ja no passa a escriure el 1460. Per favor.
fer-li una proposta, una proposició, un apunt al partit. No, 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 perdó, perdó, Carbonell, perdó, Carbonell. No anem a estar així ara en normes de Puig 40.000 hores més, que són molt interessants i que n'hi ha que debatir. Ja has ficat el teu punt de vista i ara tot, en tota l'extensió que tu vulguis, pensant que són molts demòcrates i que ho acceptaran de gust, fer-los arribar el teu punt de vista. Però ara, com a partit polític, a partit polític, alguna pregunta, alguna pregunta, no una dissertació més ampla, perquè n'hi ha gent que vol preguntar coses també. Preguntes. Quines postures anem a prendre per a evitar que se continue institucionalitzant el català com la llengua de tots els valencians? Jo això volia... I després, quines postures anem a prendre els partits nacionalistes, el Zeta, i els partits centralistes? Quines són les actituds que anem a prendre vosaltres en aquests partits? A veure, són dues qüestions. La primera qüestió, jo m'he donat compte que per a defendre la llengua valenciana, per a que no perdem aquesta guerra que tenim contra els catalans i contra els espanyols, però principalment contra els catalans, per la immersió lingüística, el dia que desapareixin els nostres escriptors, no tinguem cap escriptor que defendi una normativa diferent, que escriga en una normativa diferent que els catalans, és a dir, el dia que tot el món accepti la llei i ens derroten, que, no, que pensi que no arribarà mai, pensi que s'arriba el dia i no arribarà mai, tenim la raó. Perquè ell de potenciar els nostres escriptors. Des del partit, jo, dues qüestions. Una, potenciar cursos de llengua valenciana, que el grup, molt bé, Manolo Latorre, està donant-se, encara que estigui parlant de la vostra professora i discrepava d'unes coses. Sí, és que volia fer una barretxeta, una cosa rara que... Sí, i el primer que... Sí, bé. I està molt bé que se tinguin fent cursos de valencià. Nosaltres, des del partit, anem a potenciar que se facin cursos de valencià en els pobles, com ja potenciant des de Joventut Unió Valenciana i pegant una palissa en el campionat perquè se feien cursos en tots els pobles, han fet en Sueca, en Gandia, en Catarroja, en Burjassot, en Falles de València, ara s'està fent així el grup. Una qüestió, quan tinguem regidors, el nostre regidor el primer que hem de fer és muntar cursos de valencià, perquè la nostra normativa no es perda i tinguem més lectors, els nostres escriptors, en tots els pobles. I això és una qüestió, perquè penso que és superimportant tindre gent formada que sap escriure en valencià en tots els pobles, perquè si no, esperem la guerra. La guerra l'estem perdent perquè no tenim gent preparat en els pobles, i entonces ve el típic catalanista i diu al vell de l'escala, jo te ho escriuré. I entonces el cartell de l'escala, que tu entres tots els dies i n'hi ha anuncis de l'escala, està en català. Perquè el típic catalanista diu, jo ho escriuré. I no estem sabent donar resposta a això, com el moviment valencianista en general. No estem sabent venir a venir poble a poble donar resposta a això. I això és la primera qüestió. Després, l'altra mida que faríem, que haguem de fer, és donar pasteta, com se sol dir en un poble, a aquests escriptors. Un dia, per desgràcia, aquest llibre que tinc així a la mà, que és una novel·la que escric jo, l'ha llegit molt poqueta gent. És una novel·la que m'han dit que està prou bé, que s'ha agradat a la gent, i l'ha llegit poqueta gent. La nostra llengua valenciana, que no vulga, el que necessitem són lectors. Necessitem, a banda de parlar-la, i parlar-la també, jo escric en internet, una dissensió, una pregunta a la gent. Suport o suposo? Evidentment suport. Com me pot estar un bon fatrat del sud, suport que suport. La gent jove, per culpa de l'escola, està dient suposo i de Canal 9. Ara, el tancar Canal 9 ja no diran ja, n'hi ha menys influència, menys contaminació. Però inclús mon pare, que és 79 o 80, i he sentit a vegades alguna catalana. I m'he quedat. Per què? Perquè la gent de Canal 9, mon pare és superfiel de Canal 9. I la gent de Canal 9 hi sapigui. I tot el que hem de fer és potenciar gent formant els pobles, i en la capital, i en tots els barris. Perquè si no fem cursos de valencià, se mor el valencià. És que se mor.
I la segona qüestió, els nostres escriptors, quan donen títols, no tenen títols en marxa, perquè la gent pensa, si un llibre està valencià, que serà català. I llavors no el compra. Tu el fiques en les llibreries i no el compra. No el compra perquè és valencià, si fos català el compra. No, ja, ja ho sé. No, no, ja ho sé, però me referís que la gent fuig pensant-se que no és valencià. No serà un any xenos que no n'hi ha, no n'hi ha, no n'hi ha. No, a veure, allò m'ha passat, últimament casos de gent, veient el futbol, la tenia veient a València, en la Copa del Rei, de gent que no sabia que existien llibres en valencià. Gent que estava aquí veient el futbol en dia. I m'hi vaig donar i vaig insistir valent de mares. No, no, no. I vaig insistir valent de mares al xip. És en valencià, no en català. Però el xip m'hi va dir, bueno, m'ha parlat de categoria, però depèn del que diga la dona, no? Com en este país m'ha entrat les dones, pues, depèn del que diga la dona. I n'hi ha que donar pasteta en premis als nostres escriptors perquè seguisquen escrivint, perquè no es calliu en el mullo, perquè si no se n'ha fet les últimes generacions, aniràs a la biblioteca valenciana i l'únic que veuràs són llibres en català, i no n'hi haurà en valencià. I hem de ficar-me de llibres en valencià, perquè veien que existís a València. I que és diferent del català. I això és la primera gran qüestió que li tindria tots clar en el cap. Perquè, si... No, jo no sé si ho tenen o no. Jo els ho dic perquè veien que així el més important que n'hi ha és... Sí, però perdó, vols parlar aquí? Bueno, sí, faltava estirar un moment. Jo estic així, jo soc valencià. I estic així d'interès, acció nacionalista valenciana. Hi ha un pressupost que és 4 símbols del regne en Sant Moment. La bandera, l'idioma, les normes i la denominació del territori. ¿Vale? Jo venia a seguir explicant avui d'economia. Ja ho he explicat. Jo m'he explicat què pensen fer amb les diputacions, què pensen fer en el Senat, què pensen fer... Però això no és economia, és política. Hi ha moltes coses que hem de parlar d'economia, efectivament. No, però no esperen si hi ha una resposta magistral, simplement. Pues... No, però jo... Pues ja, que te contesten. Que te contesten. Jo li demano que miren la web nostra i ahí hi ha moltes coses econòmiques. Estem parlant molt d'economia. Estem parlant de qüestió fiscal. Estem parlant de reduir impostos, estem parlant de consell fiscal, estem parlant d'infraestructures, estem demanant que València isca a Europa per a la OCDE. Estem demanant que València estigui projectant en Cantàbri, que no ho està. I estem demanant que València estigui connectant a Europa per a la OCDE, perquè és la nostra eixida, és una de les nostres eixides naturals. Hem d'eixir per a la OCDE, a Europa, i arribar ràpidament a València, Bordeaux, de la Bordeaux, perquè és el que ens fa tindre una... Seríem més competitius en Barcelona. Si nosaltres l'única eixida que tenim és per Barcelona, Europa, estem sempre, passi el que passi, 350 km més lluny d'Europa que Barcelona. I per exemple, el port de València està sempre per darrere de Barcelona. És molt important que l'alta velocitat arribi a València i a Alacant. Estan deixant l'alta velocitat a soles en Barcelona. I ara ja se pot anar París-Barcelona, París-Barcelona-Lyon, Barcelona-Toulouse, Madrid-Marsella, perquè no apostem nosaltres per connectar-nos a Europa. Estem demanant que s'estiga ajudant les institucions valencianes. Xina ens està matant. El Eurocar, que l'euro sigui tancat, per a nosaltres ens està matant, perquè a dia dels xinos exporten tot el que volen i és més barat que nosaltres. De pitjor qualitat, sí, però més barat. I hem de defendre que el valencià és el millor, que a més és el millor el valencià. Si nosaltres podem comprar el valencià que és millor que el xino o que el marroquí, doncs comprarem el valencià, però és que això que és fàcil, el que fa molt bé, que és vendre aquests productes com el millor del món, nosaltres ho hem de fer també. Si hem anat a la Xina i també... No,
es que mirar el caso de Valencia, si se va a Xile per casa antes, perquè si no poden, perquè és molt car la llum... Sí. És que fa poc vaig estar en el secretari de l'Institut Valencià de Tecnologia, que era lector de la revista Biofea, i en revers, que enviava a ser el grup, i me dia, és que ara estem enginyers en un moment molt bo, que fent fàbriques senceres clauen mà. És a dir, els nostres enginyers agarraven i venen la fàbrica sencera i entenant que una fàbrica de rexolets, com les que tinguem nosaltres, sencera, i el problema és que com no tenim capital, s'ha descapitalitzat València, hem perdut els bancs, hem perdut tot, estos senyors, estos enginyers que han de treballar, estan venent a l'estranger, a l'Espanya, al millor postor, fàbrica que podíem tindre nosaltres així. El problema és molt greu. Tenim iniciativa, tenim inventiva, som molt bons, però estem venent fàbriques senceres, clau en mà, per donar feina en altres puestos, perquè allí tenen diners per pagar. És molt greu la situació. L'última pregunta. Mari, jo volia saber què penseu per a fer la unió de les línies. El partit polític, de moment. I evidentment, no, però si teniu, què penseu o què aneu a fer per aconseguir aquesta unió, perquè si n'hi ha unió... Nosaltres volem una unió de les línies. Però si cada any se monta un partit polític valencianista, no se pot fer. És que això de que cada any no s'ha montat un partit valencianista. Perquè n'hi ha dos anys que sí. Bueno, dos anys. Tindrà que ser a la sèrie per a una banda. Sí, però és que Moro en 2005 va montar un partit. Entonces, això no sé si la valenciana està muntant des del 2006. Nosaltres no ens presentarem en 2007 per no dividir el valencianisme, per a deixar que la condició valenciana tinguera millors resultats. I mos quedarem en casa. No, sí, no, molt. I no volien dividir la valencianisme. Però el partit de Moro estava muntant en 2005. Després hi ha gent que ha pensat que el seu partit no era este. I ha muntat un altre partit. Però si queda un partit diferent del nostre, ja s'està muntant una divisió. Si algú munta un partit que diu que és valencianista, no diu el nom, però diu que és valencianista, i després de contar-ho, vol unir-se amb nosaltres, jo no ho entenc, o sigui, per què? Per què contar un partit? Per unir-te amb mi? Doncs afina't al meu partit, no? La realitat és la que n'hi ha. No, és que la realitat és aquesta. Que no siga a memòria. I entonces, si ha muntat un partit fa un any, i ara s'ha muntat un partit recentment també. O sigui, que hi ha uns tercers que han pensat que ni el partit de Oro, ni el partit que estàs tu, eren el seu partit, i han muntat un altre. Entonces, qui està fent la divisió? Es que no hi ha divisió, perquè anem a veure, encontrar el partit, en principi, més riquea. Per tant, millor. És com una família. Una família en tres és menys rica que una en xarro. No ho entenc. En altres territoris n'hi ha 40.000 partits. Sí. I està tocant poder. Bueno. O sigui, així n'hi ha menys i no n'hi ha poder. És que si està 5%. Així tenim el 5%. Si tinguem el 3%, els 60.000 vots entrarien. Els 60.000 vots entrarien, el 3%. I això no m'havia tingut una conselleria, sinó haver dit que haver amat. Possiblement. I si li fos d'haver assegut un Robert Redford, va haver assegut possiblement. No, Robert Redford no. Si l'haguessin donat el que li respondia, ja va dir de la llei 2. Perquè la llei 2 és el que... Mira, li fos d'haver amat lleig. Si li fos d'haver assegut Robert Redford, haver assegut l'alcalde de València... Sí, a veure, que segons el dret moral de l'espanyol, a l'Isondo, li diré que veurà, no 4 o 5 o 9 regidors, no. La majoria de regidors, que haver amat ell, no li donat ni càrrec. Estic d'acord. Això és la pedra que ens empona. Crec, eh? Nosaltres estem oberts perquè la gent que ha muntat partícipes del nostre parla de nosaltres, ens diguin què pensen, i si estan d'acord amb nosaltres i que venim a valenciana i s'escriuen noms del Puig perquè fan l'elèctric valencià, si estan d'acord que la nostra senyera és la senyera real, la gran senyera corona valenciana, si estan d'acord en que el nostre territori és València i les terres que ens han llevat, perquè hi ha gent de la València que ens han llevat, o sigui, totes les terres que estan des del Sénia fins a l'Ebre són nostres.
Si tú sabes hablar a Oriol Romeu, habla valencià. Es de Ullecona, ¿no? El equipo es de Ullecona. Y entonces me parece decir, bueno, es que ahí la frontera se pone igual, normal, porque eso es el reino de Valencia. La frontera natural es el Ebre. Claro. ¿Eh? Y Caudet también es valencià, y también hay un territorio en Musa que también es valencià. O sea, voy a decir, si nosotros tenemos, si tenemos claro quién es nuestro territorio, la nuestra lengua, escribamos del Puig, quién es nuestra bandera, y además no tenemos por a decir que son valencianistas, y el nostre, y el nombre del partido dice claramente Valencia, yo estoy, yo me agradaría juntarme a esas expresiones. Pero si yo veis que un, se monta un partido marca hacendado para que ningún sepa que son valencianistas, a mí no me interesa. Yo voy a decir a la Che que son valencianistas. Y si no me voten, me es igual. No, yo voy a, no voy a tener a ningún, yo soy valencianista. Todos son valencianos y todos son valencianistas, pero yo no sé qué pasa, que así todos volem ser uno més, la teva. Bueno, mireu, si juntarem tots i fèiem una penya, entonces estaria millor. Bueno, ja t'he dit. Com aquest, tenim que haver compartido. Bueno, voy a dir que a lo mejor se presenta el número 1, o sea, ya. ¿Qué es el número 1? Pues, yo el número 1 estaba ahí sentado. Yo así ves, al número de Carcaixent, al número de Manises, al número de Alacuas y al número de Valencia. Está ahí. ¿Qué más? Bé, molt curteta, per favor. Centra't. Que aquí, con el tema de los dos, se han aparecido y se han aparecido. Les clàusules abusives. Les clàusules abusives que han ficat els bancs, doncs això evidentment hi ha estat jurisprudència ja d'Europa, de que molts bancs s'han aprofitat de la gent. Llavors n'hi ha que evitar evidentment que tota la gent que han estafat, perquè són estafes realment, que es tiren, això està clar. I em pareix molt bé que hi ha aquesta gent evitant que es tiren. Una altra cosa seria gent que, i també la gent que no pot pagar perquè està en el paro, els bancs haurien de tindre un mirament, perquè és una situació conjuntural, el paro que n'hi ha, que està gran, el paro que n'hi ha, que no han sabut resoldre ningú dels governs que han tingut fins ara, i els bancs haurien de tindre un mirament d'aquesta gent. I penso que és, a mi toca la cara de vergonya d'anar a, per exemple, ser director de banc i anar a missa convocar, i tindre que tirar a un que està en el paro i no pot donar ni mitjà als fills i tirar-lo damunt de casa. Solamente había la cara de Lluna. Pero es igual, el tema de Lluna. ¿Qué medidas se cargan de la que había esto? Hombre, mira, en Francia, por ejemplo, con la Río Liberal, una familia que no paga la Lluna, no entra ahí la Lluna. Eso pasa en Francia. En Francia, es ilegal que tú entres en un bar, que no eres un bot d'aula, no te la doble. O sea, ya no la secta humanitaria. Entonces, con la Río Liberal, en Francia no se puede la Lluna. Si tú estás parado y no puedes pagar la casa, al banco no le interesa. Al banco no le interesa tiene casas. El banco necesita tiene clientes y que las necesita. Entonces, lo que deberían de hacer es, de alguna manera, dejar que la gente se recupere. Y, pero, que la gente se recupere y que pueda pagar mesa a mesa. O sea, tener una carencia. Sí, fijar alguna ley de carencia para que la gente pudiera. I sent la crisi que tenim ara tan gran. Perquè tots els bancs es donaran pròrrogues o carències, com vau dir-ho, perquè o que puguen pagar les quotes més menudes, en més temps, i ficaran una llei en aquest sentit perquè els bancs no siguin ells els que fiquen les clàusules, sinó que poden regular-los un poquet, tallar-los un poquet, llogar-los de prop. Quan diuen al meu poble, llogar-los de prop. Reduir les quotes, arribar i ficar una llei que opte per alguna d'aquestes solucions. Doncs reduir les quotes, que no en compte de pagar 500 euros o 800 euros, que puguen pagar 200, que és a modo simbòlic d'un alquiler social, però que és una llei del govern que s'encarregui a nivell de tot l'estat
de humanitzar l'acció bancària. Perquè al fi i al cap, els bancs, els clients són persones. I que haurien de ficar un poquet de fred a animalar les partides moltes i s'han donat crèdits a burro barra, perquè també s'han donat crèdits a burro barra, a gent que sabien que no podia tornar. I llavors, ficar algun tipus de llei, evidentment, sí que cal una llei per frenar-los un poc. Perquè han ficat clàusules a mi abusives i s'ha de regular. Algú té que regular. Evidentment, ara no tinc la llei, evidentment així, però sí que hauria de fer-se alguna llei per regular aquestes coses. I que en aquesta llei se diga clarament que s'ha de intentar veure les vies antes del desauci i sobretot en hivern, per exemple, no tirar la gent tampoc, perquè en hivern se passa molt mal i pots morir en qualsevol cantó i humanitzar un poc l'acció bancària. Des d'una llei que els obliga a humanitzar-se, perquè diuen que el capital és inhumà, el capital no té cara. Entonces, el que hem de fer és ser més humà en quant a les lleis que fem. Contestat està. Algú té que regular aquesta taula i avui me toca a mi. Així és que finito. Com crec que és important continuar mantindre aquestes converses amb aquesta gent que me pareixen interessants, podem convidar-los un altre dia per a aquests debats més llargs com el de Miquel Carbonell, que no perdrem temps de la presentació, etcètera, etcètera. Si vos pareix bé, ho plantejarem i ja està. Només vull corregir una cosa a vos. Has dit que estem perdent la guerra. No. No. Sols és una batalla. La guerra és molt més llarga. Sí, d'acord. La guerra és molt més llarga. Jo dic que no la perdrem mai. Ah, això bé. Ho he dit que no la perdrem mai. És que tenim que eixir ja per a remuntar les taules i a començar a preparar el sopar. No sóc així nada molt sols, jo, però tinc que tirar-vos fora. I quedem una altra dia, i ja, tots aixís són debats que són més... Les dues hores se passen a parar.